presentem una nova creació de Wine Palace, en aquest cas un còctel amb Snow Queen, li hem anomenat Snow Sour. En aquest cas és un còctel pensat per realçar els gustos d'un vodka d'una qualitat realment molt, molt interessant, de 5 destil·lacions, elaborat a la zona de Kazakhstan, molt finet, amb notes de cereals, i per realçar-lo una de les maneres és una sèrie de cocteleria clàssica que són els sours. Alguns dels sours més famosos són els whisky sour, per exemple, elaborats amb bourbon, el daiquiri elaborat amb rom blanc, o el margarita també elaborat en aquest cas amb tequila, que porten, a part de l'esperit d'aquest destil·lat base, una miqueta de suc de llimona per potenciar acidesa i una miqueta de sucre per compensar. En aquest cas doncs, prepararem amb 5 centilitres de vodka Snow Queen de Kazakhstan, 2 centilitres de suc de llimona, 1 centilitre de sucre, i en aquest cas el sucre, per donar-li un toc una mica diferent, hem macerat sucre de canya natural amb pell de llimona, pell de taronja i pebre de Jamaica. Doncs per preparar-lo necessitem, com dèiem, 4. En preparem 2 copes perquè el presentem de dues maneres diferents. Per tant, 4 i 4 i 2, 10. De suc de llimona, sempre, o de llim en aquest cas, important remenar. Hem dit que posarem 4 centilitres. I per últim, 2 centilitres del xarop. Un cop això, posarem el gel. Tanquem la coctelera i remenem. Un cop el tenim, farem un short drink. Un short drink és una beguda intensa amb alcohol, per tant ha de ser un short drink, és una beguda curta, de poca quantitat, intensa, que s'ha de servir ben freda. I per una altra banda servirem un long drink, que és un combinat, un combinat acabat amb un refresc, en aquest cas, un mixer. En aquest cas ho farem amb la soda de Thomas Henry. Ho decorarem amb uns trossets de llima natural. Per donar-li un toc una miqueta diferent, ho rematarem amb una escuma de cítrics i pebre de Jamaica. I per donar-li un toc més aromàtic tant en un còctel com en l'altre, llima natural, i ja ho tenim. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.